Si estàs a casa i estàs confinat, intenta divertir-te amb alguna activitat. Tens ganes de viure una experiència increïble i poder-la explicar a tothom. Renta't bé les mans i no toquis la cara. Aquesta és la història d'un virus podrit que és més gran del que esperes. Anàvem a classe tots junts fins que va arribar el virus aquest. Teníem una vida amb molta activitat i ara estem tots tancats. Podíem viatjar per aprendre mil coses. Sovint cal pensar en tot el que tenim, no queixar-nos tant. I tots els habitants